La penya buscarà aquest dimecres 6 de desembre la novena victòria de la temporada a la Lliga Femenina Challenge, on visitaran a l'Unicaja Mijas. L'equip dirigit per Jordi Vizcaíno ve de guanyar el passat dissabte 2 de desembre al Telenor Boet Mataró per 79-42, amb un recital de Mariona Teixidor amb 15 punts, amb un extraordinari 5 de 6 en la línia de 3 punts, amb Kaya Mayo amb 19 punts i 27 de valoració. Per part de l'Unicaja Mijas, venen de perdre a la pista del Paterna per 66-55 i les fan col·locar a la 13a posició amb un balanç de 3 victòries i 9 derrotes. L'equip de Vizcaíno presenta les baixes confirmades de Marina Viñoa, Lorena Segura i Inés Santibáñez. Aquestes dues últimes baixes, una perquè ja és coneguda, la de Lorena Segura, que va ser baixa contra el Cap Estepona i serà baixa durant 3-4 setmanes, i la baixa coneguda d'Inés Santibáñez, que no sabem encara quan estarà disponible perquè es va operar dels talons. Per part de l'Unicaja Mijas no tenen baixes. El partit es disputarà aquest dimecres 6 de desembre a partir de les 12 del migdia al José María Martín Urbano de Málaga. Força penya!